agrair a tots els que hi han participat la feina que han fet, que estan fent i que realment encara la feina no ha acabat. Jo crec que encara queden sessions de treball i després doncs, a partir d'aquí, a partir d'aquests documents, generar quines són les estratègies que ens poden portar a millorar aquesta vida cultural. El sector cultural és el protagonista d'aquest pla, però és un pla de ciutat, per tant, està pensat en termes estratègics de ciutat, una, i dues, en la mesura que aquesta ciutat, òbviament, interpel·la a l'Ajuntament, i l'Ajuntament entenc que se'l farà seu, però és un pla de ciutat que, per tant, també interpel·la i afecta el conjunt dels agents culturals i socials de la ciutat. Sobretot.